Bon dia de nou, això és Aprèn Català Online. Avui expliquem el dígraf. El dígraf són dues lletres o grafies que representen un únic so. Som-hi! Tenim en primer lloc la L geminada. La L geminada és aquest dígraf que té un punt volat entre dues L's. Normalment va entre vocals. Col·legi, camamil·la. Tenim la doble L, que la podem trobar en qualsevol posició. Per exemple, lluna, ullets, coll. Tenim la R, la doble R, que és una R vibrant i que va entre vocals normalment. Arribar, correfoc. Tenim la doble S, que sona sorda, alveolar. També sol anar entre vocals. Exemples: gosset, pissarra. Tenim la NY, nyap, aranya, enginy. Què més tenim? La TG. La TG, aquesta palatal sonora, que també sol anar entre vocals. Formatge, patinatge. Després tenim la TJ. Platja, corretja. Platja, corretja. TX. Cotxe, cartutxera. I G, sol anar a final de mot. Raig, maig, degoteig. IX. Aquesta IX que sona x. Coneixia, calaixera. La GU. Estigués, formigues, GU. Finalment, per acabar, tenim la QU. Quitança, paquet, que. I fins aquí els que per a mi són els 12 dígrafs més representatius de la llengua catalana.